Hola, sóc Francesc Cabanyes, treballo en l'Etno, Museu Valencià d'Etnologia, porto els programes de comunicació i difusió del museu i també sóc el coordinador de l'Etnomúsic, que com sabeu és un festival de música folk i del món que des de fa ja uns anys, en concret des de fa 17 anys, el museu organitza tots els anys durant els mesos del mes de maig i el mes de juny. Com sabeu, el Festival Etnomúsic és un festival, com dic, que treballa les músiques d'arrel, la música folk i també la música del món, el world music, amb una interessant mescla entre la tradició i la modernitat, per tal de donar-li a aquests aspectes doncs, més clàssics o més tradicionals una visió moderna i contemporània, que per altra banda és un dels missatges del Museu Valencià d'Etnologia. Com dic, aquest festival porta 17 anys i tots els anys s'enceta en el mes de maig i el mes de juny i d'alguna forma inicia el cicle de festivals que a la ciutat de València pot disfrutar el públic. Diguem-ne que és el primer dels festivals de la bona època, de l'època de la primavera i l'estiu, que és quan comencem, quan tots sabeu que comencem els festivals a la nostra ciutat. Dissortadament, enguany, degut a la crisi de la Covid-19, no ha estat possible desenvolupar el festival en les condicions que nosaltres teníem previstes i per una qüestió que fan referència a aspectes de caràcter sanitari, de seguretat i de caràcter higiènic. Aleshores, no hem pogut, com dic, treballar en aquests mesos i fer la proposta en aquests mesos i estiguem donant-li voltes i intentant treballar en diferents possibilitats per a veure què fem en el festival, donat que no podia fer-se en els mesos habituals i en les condicions en les quals se fa el festival. Aleshores, valorant certes possibilitats, com vos dic, vàrem optar per ajornar el festival i no cancel·lar. No cancel·lar la proposta, no cancel·lar l'Etnomúsic, i és a dir, ajornar-lo al proper mes de juliol. La raó era que enteníem que havíem de continuar fent activitats culturals en viu i concerts en viu, perquè ens demana la gent i trobem que és un compromís que l'Etnomuseu Valencià d'Etnologia té amb el públic. I també el fet de no cancel·lar i ajornar era també una mostra i donar un suport al teixit musical que en aquests moments està passant una fase molt dura. Per això, com dic, esperem, anem a mantenir el festival i vos convoque al mes de juliol perquè ja vos informe que tindrem Etnomúsic, Etnomúsic 2020, al mes de juliol. Per això vos invito a que estigueu a la web perquè al llarg del proper mes de juny anirem informant-vos i anirem concretant la programació del festival. Moltes gràcies i ja vos dic, vos esperem en juliol, com sempre, en el Festival Etnomúsic. Moltes gràcies.